Activar Twitch algunes coses per a no perdre ni la desconnexió, per a guardar el directe i salvar també el directe mitjançant un destacat, perquè depèn de quina opció teniu a Twitch, si sou Prime o no ho sou, tindreu un temps X molt curtet per a guardar els vostres directes. I si no, doncs feu com jo, utilitzeu YouTube com una caixa per a guardar directes. Dit això, passem a la part de stream. On podem trobar tota aquesta informació que us acabo de dir? Doncs al panel de control del creador, configuració i stream. Coses importants, també teniu la clau de transmissió principal, és a dir, si voleu transmetre en un altre OBS d'una altra persona o no voleu utilitzar les vostres credencials de Twitch per a connectar-lo, podeu fer-lo mitjançant la clau de transmissió, que és això ho haureu vist a YouTube, que se fa d'aquesta manera. Protecció ante la desconnexió. Importantíssima, perquè si se vos va la llum, es talla l'ordinador, teniu com 90 segonets per a poder recuperar i se queda una imatge super cookie de sin connexió i coses així, d'acord? Baixem i guardem emissions anteriors, d'acord? Perquè si no, en quan tanqueu el directe, hasta luego, s'acaba. Dit això, panel de control del creador, configuració, stream, i teniu clau de transmissió, protecció ante la desconnexió i guardar emissions anteriores. Si voleu, com algo més afegit, no? Seria activar els clips. D'aquesta manera la gent que vos esteu veient pot fer clips de certs moments del directe interessants i que després vos poden servir per a altres xarxes. És important tenir això clar per si voleu difondre el que heu creat a Twitch i en directe. Passem als programes, d'acord? Perdó, abans de passar als programes, passem a lo que seria destacar el directe. Per què destacar el directe? Pues lo que vos heu comentat, per a guardar-lo i per a tenir-lo sempre allà. Cada mes se poden fer inclús llistes. Aquí teniu alguns dels meus perquè veieu que alguns estan a punt d'acabar, però ja els he destacat. D'aquesta manera, al destacar un vídeo, el que estem fent és guardar-lo, registrar-lo dins de la quantitat de vídeos que teniu. Jo tinc aquí 249, que el dia que els pergue, pues, Simer Valenciana se morirà. Dit això, veieu, aquí ho tenim tot destacat i una vegada anem a destacar, els tinc destacats un nou, doncs mireu, per exemple, la tauleta del videojoc, li dono a destacar i com podeu veure m'entra a tot el que és el panell de destacar. Podem destacar el vídeo sencer, podem destacar un trosset més curt, però recordeu que no podeu destacar per trams. No puc agarrar un trosset d'un costat, un trosset d'un altre, no. Heu de destacar o tot sencer o un catxet, però que sigui tot llis. Després no passa res perquè podeu posar-lo en diferents carpetes, llistes de reproducció i podeu també modificar moltes coses. Mireu, per exemple, si jo ara publico el destacat, si no la lie, ¿vale? Puc canviar el nom i al publicar el destacat se me queda d'aquesta manera. Veieu? Aquí puc posar una miniatura, puc canviar el títol, afegir una descripció, canviar moltíssimes coses que a lo millor abans no haguera pogut canviar, no? I que mos deixar-lo super enllestit i arreglaet per a poder publicar-lo. Tenim col·leccions, tenim moltes coses. Anem a cancel·lar perquè... igual se m'ha quedat. Bueno, no passa res. Podem afegir-lo a les col·leccions. Després se vos quedaria d'aquesta manera, amb la icona de ver. Ara mateixa tindríem dos. Tindríem l'original, que posaria destacar, i tindríem el destacat que posaria vore.